volem denunciar un tancament massiu de llits. Ho hem quantificat, la UGT de Catalunya, en 3.100 llits menys que tindrem aquest estiu. Un tancament de llits d'hospitals que, com es pot veure, si l'any 2010 alguns hospitals ja tenien determinats llits, l'any 2014 els hospitals tenen menys llits i és sobre aquests llits que ja estan oberts l'any 2014 que redueixen durant les vacances d'estiu. I la història el que ens situa és que en els anteriors anys s'ha aprofitat aquest tancament estiuenc per després doncs, tancar llits estructurals. A la Vall d'Hebron nosaltres teníem 1.258 llits i hem passat a tenir 1.076. Amb el pla de retallades, bueno, de tancament de llits, millor dir, del pla d'estiu, passarem a tenir 950 llits. El primer que he de dir, nosaltres la setmana passada, més separada, la setmana passada vam tenir, el senyor Boi Ruiz ens va rebre en el Parlament i ens va dir que aquests tancaments de llits estaven produïts pel tancament de l'estiu. Això no és veritat, són llits que se li diuen de tancament estructural, són llits que després no obriran. A nosaltres a l'Hospital de Bellvitge se'ns ha comunicat una reducció de pressupost que ronden els 11 milions d'euros. I aquesta reducció de pressupost implica reduir l'activitat. Evidentment, s'han de tancar unitats perquè si fas activitat, doncs fas despesa. Una altra cosa que cal tenir en compte i que només cal que fem un passeig per l'Hospital de Bellvitge. L'Hospital de Bellvitge té 19 plantes, en les quals des de la 19 fins a baix doncs, hi havien llits. Si mireu la planta 19, la planta 18, la planta 14, la planta 16, veureu que aquestes unitats han deixat de ser unitats d'hospitalització i han passat a ser unitats administratives. Deixarem de tenir 50 llits de geriatria, parlo de la meva empresa, o sigui que és una xifra important, 25 llits de psicogeriatria i uns 40 llits de psiquiatria. Això es reduirà a lo que és l'àmbit del parc de Salut Mar, concretament en la gent gran i les malalties psiquiàtriques. Les llistes d'espera, un tema fonamental també, per exemple, en catarates, de 3 mesos passaran a 10 mesos aproximadament de període d'espera. I la pròtesi de cadera de 4 mesos a 7 mesos aproximadament. La mitja de totes les especialitats és de quan era de 4,4 mesos, ara passa a una mitja d'uns 8 mesos les llistes d'espera a la mitjana de totes les especialitats. Nosaltres tenim els quiròfans d'urgències, que ho diu la paraula, que s'estan fent programació, és a dir, per treure llista d'espera. Molt important, els professionals d'urgències estan denunciant, i d'això també n'hi ha proves, que estan treballant sense líquid que desinfecta quan es fa una prova invasiva o es posa un catèter. Que tenim, que estan, no tenen termòmetres, és a dir, els exemples ho estic fent molt planers perquè els enteneu bàsicament, que a més han de donar molts viatges per agafar els tensiòmetres que toma la tensió arterial i a més han de tapar el forat perquè se'ls hi va a l'aire, se li infla el manguito i això donaria dades que no serien reals. Això estem vivint a la Vall d'Hebron. Aquesta setmana que hem estat notícia en els mitjans de comunicació, teníem la sala on les dones anaven a donar llum, que estan esperant llit, més de 24 hores amb els nadons en urgències, donant-li la lactància en els paritoris. I teníem persones que estaven venint a fer-se ILES, que són interrupcions legals de l'embaràs, que necessiten un box i necessiten un llit perquè poden xocar-se en el tractament, esperant amb el perill de la vida de la mare. Això és una realitat de la Vall d'Hebron. Tenim uns processos garantits, que per la gent que no ho sàpiga, són tots aquests que són vitals, en menys de 6 mesos han de tenir assistència, que passem la llista d'espera en aquests processos garantits. I des d'aquí volem donar un recolzament al senyor Xavi Jiménez, que ha estat el cap d'urgències destituït. El que pretén fer el govern de la Generalitat és integrar l'Institut Català de la Salut en ens de gestió indirecta denominats consorcis. Aquests consorcis, el govern de la Generalitat ha dit per activa i per passiva que són públics. Què s'entén per públic? S'entén per públic que tenen una participació del 51% del que seria el Consell d'Administració
doncs, amb capital públic. Però això no vol dir que no puguin participar empreses amb afany de lucre. I aquí és on creiem nosaltres que hi ha un gran interès perquè empreses com Adesles, recordeu-vos el model Alzira, comencin a participar en la gestió pública dels hospitals públics catalans. Això és un canvi ideològic. És un canvi pura i estrictament ideològic del model sanitari del nostre país.